El Josep Gual Lloberes és un poeta badaloní que ara aviat farà 10 anys, l'any que ve farà 10 anys que ens va deixar, i que té una obra que no, fins ara potser ha estat certament bastant oblidada, i penso que val la pena de recuperar-la perquè té una actualitat en fi, molt important, no? En Gual és un home que va néixer el 1920, per tant és dels joves que quan va esclatar la Guerra Civil li va tocar anar amb la lleva del biberó, amb els seus 17 anys, al front, a jugar-se la vida i la vivència aquesta de la guerra i posteriorment la de la postguerra, la llarguíssima postguerra que es va allargar i la dictadura consegüent, és el leitmotiv de la seva poesia. De fet, ell és un cronista. En Gual és un cronista, o sigui, és un poeta, però és un poeta cronista. Ell no parla, difícilment parla de temes, dels temes dels llocs comuns de la poesia, les flors tan boniques, i no, ell la bellesa, podríem dir, la poesia, la realitat de la vida, doncs la busca en la pròpia vida, en els fets aquests que li han passat amb ell i que li ha passat a tota una generació. En els seus llibres trobem des d'aquesta crònica, sobretot el tema de la batalla de l'Ebre, amb aquella cançó del paisatge de l'Ebre, que Vázquez Montalbán ja va dir que era una de les cançons més commovedores i senzilles que s'havien fet sobre la Guerra Civil. Simplement amb això n'hi hauria prou perquè en Gual passés com un poeta que passés a la posteritat i pel fet que ens comunica molt. Amb la resta dels seus llibres veurem com aquesta intensitat ens la porta a descriure la vida quotidiana de la guerra, de la postguerra, de la resistència, de la lluita per les llibertats. I jo penso que avui en dia en Gual seguiria lluitant per les llibertats, com va estar-ho a l'Assemblea de Catalunya, estaria avui amb els que estan a l'Assemblea per la llibertat de Catalunya. I la meva recomanació és que podeu seguir-lo a través d'aquesta producció de cançons i aquesta interpretació que ens ha fet el Jaume Arnella, el que des d'aquí li agraïm.